La vela ens mou. Així ho pensem els més de 40.000 navegants que actualment formem part de la gran família de la vela catalana. Una bona colla d'amigues i amics que no perdem cap oportunitat de reunir-nos durant tot l'any per fer allò que més ens agrada. Navegar, riure i competir, però sobretot el fet de fer-ho plegats. Hem competit a casa, però també hem recorregut bona part de la península per retrobar-nos i navegar amb companys i companyes d'arreu de l'estat. Però els navegants de la vela catalana som inquiets i ens apassiona anar més enllà. Agafar el passaport i recórrer el món amb l'objectiu de, si cal, navegar arran de cel per acariciar la glòria. El nostre tarannà, la nostra passió, el nostre patrimoni. Una herència que hem de transmetre a les futures generacions, perquè darrere de cada èxit estan els valors d'una cultura, la cultura de mar. Enguany, hem consolidat somnis i aliances per despertar el plaer de navegar entre els més petits. Somnis que fan país formant molt més que navegants, formant persones. Persones inconformistes amb ganes de créixer i professionals que valoren la formació com l'eina clau per assolir els objectius. I quan es tracta de defensar els nostres, som una tripulació nombrosa i no permetrem que ningú navegui en solitari. Perquè ara és l'hora de trimar tots a una i hissar ben amunt les veles, perquè tothom se n'assabenti de les gestes de tot el col·lectiu de la vela catalana. Perquè tots el que formem part d'aquesta gran família hem d'estar orgullosos de tot el que fem i sobretot de com ho fem, perquè és el com on resideix l'essència d'allò que ens representa, el compromís amb el nostre esport, amb l'entorn, amb els més desfavorits i sempre impulsant la igualtat de gènere. Gràcies a totes i tots per fer-ho possible. Federació Catalana de Vela. La vela ens mou.